Parlem amb Eva, coordinadora de Joves per la Diversió, i ens va parlar de l'Escola de Pasqua. Benvinguda. Hola. En què consisteix l'Escola de Pasqua? L'Escola de Pasqua consisteix en crear un ambient de diversió i de jocs en el que els xiquets poden jugar i divertir-se, però al mateix temps ells també aprenen del que nosaltres ens ensenyem. I ells, entre ells, també ens ensenyen a nosaltres. Per a qui es realitza l'Escola de Pasqua? L'Escola de Pasqua es realitza per als xiquets des de primer d'infantil, que són de 3 anys, fins a segon d'ESO. El que actualment en ESO normalment no tenim tants xiquets, però també en aquesta escola tenim a una xiqueta de primer d'ESO també. Pere, quina durada té l'Escola de Pasqua? L'Escola de Pasqua abarca des de les 9 del matí fins a la 1 del migdia i són 4 dies. Comencem avui i acabarem el divendres. Quines activitats realitzareu? Realitzem moltes activitats. En primer lloc, quan venen els xiquets, els posem un vídeo per a que estiguen un poc més tranquils i després fan un taller. Depèn de tallers. Avui, per exemple, han fet un taller de galetes, altres dies fan tallers de manualitats, de pintar, de retallar, i després els xiquets ixen al pati, esmorzen i després es fem un joc en anglès i per a finalitzar l'escola, per a finalitzar el dia, fan un joc de grupal, tot primària i tot infantil, per a que puguen jugar en l'exterior. Quants participants hi ha? Actualment hi ha uns 60 xiquets, però al llarg de l'escola sempre van apuntant-se més. Entonces, contem en que n'hi haurà a lo millor pues, uns 65 o per ahí. Vale, pues, gràcies per atendre's i que vagi tot molt bé. De res. Fins l'altra.